una reforma de la normativa europea del vi que no contemple una liberalització del sector. És el que demanen els productors, que este matí s'han concentrat davant de la delegació del govern a València. Una protesta que s'ha produït 2 setmanes abans de la reunió que l'organisme europeu celebrarà a Portugal per negociar la nova normativa. Prop d'un centenar de productors de vi s'han concentrat este matí a les portes de la delegació del govern central a València. Critiquen la reforma de la legislació europea sobre vi, que, segons asseguren, preveu liberalitzar la plantació de raïm. Una mesura que, segons els viticultors, donaria peu a un augment descontrolat de la superfície de cultiu i, en conseqüència, a un domini del mercat per part de les grans multinacionals. Perjudicis tots ells, als quals s'afegiria una caiguda de preus que des de la Unió de Llauradors asseguren que seria molt forta. La rebutgem fonamentalment, jo diria que per 3 aspectes fonamentalment. El principal, que en esta reforma d'aprovar-se tal qual està presentada posa data de liberalització de plantacions a partir de l'1 de gener del 2014. Per altra part, perquè destina fondos que actualment anaven al sector per a desenvolupament rural. En l'experiència que tenim, que aquests diners no apleguen mai directament als llauradors, i també perquè està basat en un arranc massiu que, per altra part, se converteix en un pagament únic desacoplat per a les vinyes arrancades.